Us dono la benvinguda a Golfes de Rol. Això és Long Haul 1983, capítol 5, o dia 5 d'aquest viatge de l'Àlex. Avui vull fer una mica diferent, si em permeteu. Només ni que sigui per canviar. Avancem en el nostre viatge i ara trobem vent. Si voleu seguir tota la història, això ve d'altres vídeos, hi ha una sessió 0, hi ha els capítols de l'1 a 4. I si no, doncs acompanyeu-me a veure què passa avui. Vent, fa molt vent. Gairebé no he dormit en aquesta àrea de servei on vaig aparcar a nit el camió. Veig des de la cabina, menjant i amb la vista perduda, una barreta de xocolata que he trobat per aquí. Com les galledes d'escombraria i papers i tot tipus de restes volen. Ja comença a semblar descuidat. La manca de gent se li suma una estranya deixadesa general en l'ambient. No sé si estic preocupat. Certament ho estava. Avui després d'aquesta pràcticament vetlla de tota la nit, no sé molt bé on tinc el cap. Esperaré que passi el vent per engegar el camió. M'he quedat arrepenjat al volant, mirant. M'he anat a posar bé la gorra, però he recordat que la vaig perdre ahir. I així m'entenc uns minuts ficat als meus pensaments. Quan... no. Traurem cartes. No ens n'oblidem. Una, dues, tres. Tres cartes. Per començar. La primera. Dos de trèvol. Trèvol era camió. La següent ocasió en la que fallis una tirada de camió, obtens una segona oportunitat i pots tornar a tirar els daus. Si falla una tirada de camió, pots tirar els daus. Te la guardes fins que la descartes. Molt bé. L'ajunto amb aquesta carta de ment, que el seu 1-2 fa el mateix efecte, és a dir, si tinc una tirada de ment, doncs també la tinc guardada per poder-la repetir. Traiem una altra carta. Tres de trèvols, també de camió. Condicions climatològiques intenses fan que surtis de la calçada. Descriu el teu pànic. Fes una tirada de camió. Fantàstic i providencial, perquè farem servir... Si fallem, farem servir el 2 de trèvol. Me la guardo un moment perquè m'agradaria resoldre-ho tot ara, abans d'engegar el camió. Vull fer-ho, com us deia, una mica diferent avui. I desvetllarem la tercera carta. La reina de piques. Això és de carretera, vol dir que avançarem. I el proper dia arribarem a un lloc... Oh, el nostre viatge estarà tot boirós, tot ple de boira. Molt bé, la reina diu... A mi no hores per estudiar un cos en descomposició. Una víctima de l'amenaça. I el primer cos que veus des que va començar tot això. Què és el que veus exactament? Com saps que és obra de l'amenaça? M'encanta. M'agrada molt. I si em permeteu, ho farem així. Començarem fent la tirada de camió. Recordeu que teníem dos daus. Llenço.
Camió, veieu que el tinc avançat, per tant, tinc dos espais a omplir. No podré tirar daus perquè dos espais, dos daus, el que surti, sortirà. Oh! Dos negatius. La pitjor tirada que podia treure. Però tinc la carta... Perdó. La carta, el 2 de trèvol, que em permet repetir una tirada. Era així? Pots tornar a tirar els daus. Tornem a tirar. No vull quedar-me sense un dau. Seria... Pràcticament seria... No impossible, però molt difícil d'arribar al final. Positiu i negatiu. Ah, positiu i negatiu. Fantàstic. Positiu i negatiu fa 0. Per tant, com no és negatiu... Deixeu-me que ho posi aquí. He tret positiu i negatiu. Així aconseguim, doncs, que visualment també s'entengui una miqueta més, i així jo també tinc un recordatori del que hem anat traient. Molt bé. Molt bé, fora. Perdoneu, temes tècnics. Molt bé. Doncs superem aquesta tirada de camió. En el que diu condicions climatològiques intenses fan que surtis de la calçada. Molt bé. Com que no he engegat el camió, farem una cosa. Estic arrepenjat al volant, mirant en algun punt indefinit. I alguna cosa em crida l'atenció, al retrovisor. Aquell punt brillant que veig a vegades a la llunyania quan la llum incideix en aquest vehicle que tinc la sensació que em persegueix. Em poso alerta. Encara és fosc. No ha sortit el sol, per tant, aquesta llum que veig ha de ser els fars per nassos. Em sento preparat. M'incorporo. El seguiré. Quan passi per davant meu, engegaré i el seguiré a una distància prudencial. S'apropa, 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 i quan passa per davant meu... Ignoro si és perquè em veu allà aturat o per què. Potser pel vent. La caixa bandeja. Cueja tota la caixa de darrere. I prom! Surt de la carretera. I mira, condicions climatològiques intenses fan que surti de la calçada. Doncs no sóc jo qui surt de la calçada. Aprofitaré aquesta tirada que ha sortit bé de camió i faré que aquest camió surt de la calçada. Descriu el teu pànic. El pànic és el principi. De seguida l'adrenalina puja. M'agafo fora el volant. Crec que el trencaré. Miro banda i banda. Veig aquell camió. Aquell camió que ha caigut al voral. En aquell voral que és una mica baix, que fa una mica de forat. I espero que surti algú. No surt ningú. Notant la sang i el cor palpitar aquí al coll i a les orelles. M'aixeco de la cadira, remeno per darrere i trec una barra de ferro. Baixo del camió. Trec les claus i tanco amb una portada grossa. Sense saber molt bé què faig, m'apropo en aquell camió. Tum, tum. Noto el meu cor a les orelles, palpitant. M'apropo en aquell camió on l'olor de combustible és clara. Es deu haver danyat el dipòsit. I sense pensar-ho, obro la porta i veig un cos. Per uns moments... em desvello d'aquesta mena de presa de psicopàtica que m'ha agafat. I prenc consciència que aquesta persona necessitarà ajuda, sense pensar que és la primera persona que he vist en dies. Intento treure algunes coses, algunes caixes i que li han quedat a sobre. I estiro, sense pensar gaire, estiro, estiro, estiro. Quan estiro, el primer que veig és en el seu cap
una gorra. Una gorra igual que la meva, no. La meva puta gorra, amb la mateixa taca. A la part de darrere. Malparit! L'estiro. Bum! El tiro a terra fora del camió. I quan salto sobre d'ell amb la barra, per trencar-li la cara. I li trec la gorra d'una patada. Em tiro enrere. El que tinc davant meu podria ser un mirall. La mateixa barba, les mateixes faccions. Però no sóc jo. És el meu pare. O el que jo recordo del meu pare, o el que he vist a les fotos. Panteixant, intento entendre què és el que passa. No deixo la barra de ferro. Amb la punta del peu, l'intento moure, a veure si veig senyals de vida. Sembla que no, i m'apropo. A poc, d'una manera una mica inconscient. No estic segur que pretenc apropar-me tant. Vull tocar, vull agafar la meva gorra. És meva. Per què la portes tu? I tal com m'apropo, aquesta persona fa un esgarip, agafa aire, presa del pànic i del nansur. Pum! Fot un primer cop amb la barra de ferro. Aquí. Quan m'adono del que he fet i veig la barra de ferro completament tacada i que aquesta persona fa un... Després d'aquest crec que ha sonat tan fort al coll, tiro enrere, gairebé em caic i corro al camió. Però el vent em tira a terra. Una rauxa de vent molt forta. Intento anar cap al camió, però no puc. El vent és massa fort. Miro enrere. Alguna cosa en el camió s'il·lumina. Comença a incendiar-se. L'olor de combustible és a l'ambient. Intento córrer, però el vent em tira a terra. M'arrecero en l'edifici on vaig trucar ahir, on hi havia el telèfon. I prenc consciència que tinc el pal a la mà, tot ensangonat. I de cop, un fort mal aquí. No tenia el bony, no tenia la contractura. Evidentment, no em puc veure a mi mateix. Em toco i noto calent i humit. Tinc sang a la mà. Deixo anar la barra. Vull anar al camió, però no estic en condicions de conduir. Veig el telèfon. Tremolós. L'agafo. Truco els números. Necessito una veu amable, necessito... El contestador automàtic de la Jade i l'Àlex. Si no t'agafem el telèfon és perquè segurament estem fent coses més interessants que esperar la teva trucada. Però te la tornarem de seguida si no oblides deixar el teu missatge després del bip. Bip! Jade! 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 Crec que he mort un home. Crec que ha mort un home.